Manresa. Próxima parada, Barcelona, Plaza de Cataluña. Correspondencia con líneas 1, 3 y 7 de cercanía. Metro, trenes de media distancia y ferrocarriles de la Generalitat. Familiar i laboral i tot. I llavors jo sempre ho tinc clar. Els errors de joventut es paguen a la vellesa. Jo mateix, i crec que si m'he portat una vida més adequada, avui dia jo no hauria arribat a Maradona a Rambles. Perquè crec, i a més moltes persones ho han dit, que jo tenia qualitat per arribar a primera divisió, jugar per un equip a primera divisió. I no crec que hagués arribat a ser Maradona de Rambles, però clar, hi ha vegades que les coses no són... Jo puc dir que a la meva vida he fet el que he volgut, he hecho lo que he querido, pero no lo que debía. El sacrifici i creure en tu mateix no farà res, però tens que creure en tu mateix i el sacrifici. Però és que ja no és el futbol, és en tot, en tota la vida. En els estudis, en tot. Si no hi ha sacrifici, els somnis se'n van, no pot ser que somien juntes. Té que haver sacrifici. I al final tot té la seva recompensa.
Bueno, quan la meva senyora se'n va anar i estava sol, vivia sol, anava a un pis, clar, hi ha molta soledat, no vivien sol, i jo feia pues, els meus entrenos, les meves pràctiques, intentant pues, fer aquests rècords, i moltes vegades, pues, esclar, em trobava molt sol, com anava a dormir, i dormia amb la Maria. Començar amb autoil·lusió, però escolta, anaves allà, no tenia cap problema. Posava on volia, no havia cap normativa, ni ordenança, ni decret, no havia problema. I ara, escolta, fa uns 4 anys cap aquí, escolta, que quan no surt una normativa, surt una ordenança, quan no un decret, tens que posar-te a aquesta zona, a l'altra zona, i escolta, i tot això, de veritat, és un merder, i vaig amb institució, eh? I ja tinc ganes d'acabar, però me'n vaig una miqueta decepcionat, perquè el que no comprenc, el que no comprenc, hosti, quan vaig de l'Odus per tot Espanya i he estat a mitja Europa també, escolta, em traten amb carinyo, amb respecte, inclús em paguen quantitats, que jo crec, exagerades, pel que faig, hosti, escolti, aquí que vaig a Barcelona, sent de casa, escolta, és que em traten com un delinqüent, fa 4 anys cap aquí, i ja estic una mica cansat. Formo part de la Rambla, el que diu molta gent. Crec que formo part de la Rambla, i si falto, no és que ho troben a faltar, però el que falta sóc jo.